part de que a Valldoreix li mancava una mica de teixit associatiu, també vam veure que mancava una associació cultural que dinamitzés i promogués una mica la nostra cultura a Valldoreix. Amb l'AMD, de moment, l'únic que tenim són els tràmits que hem fet del registre d'entitats i com fan totes les institucions, la relació que tenim amb ella és a l'hora de demanar les instàncies, els permisos per fer les activitats i el material corresponent. De moment no hem tingut més converses amb ells, suposo que més endavant sí que tindrem més converses, a veure si fem acords de col·laboració, si no, més que reivindicar Valldoreix com a poble, que en part també, clar, nosaltres entenem que una vila, una població, no? Com Valldoreix, que té més de 8.000 habitants, que té els espais que té, ha de tenir una vida associativa molt més gran i molt més rica de la que té actualment. No? Molta de la vida social que hi ha es genera entorn de les escoles, per exemple, no? Les relacions que es poden generar a l'escola primària, a l'escola Bressol, o fins i tot els divendres o els caps de setmana, que la gent va fer el vermut al casalet mateix. Llavors, clar, construir, diguem, la vida social només amb això, creiem que no és suficient per generar tota una sèrie de moviments veïnals o més que moviments veïnals, per aconseguir que la societat estigui organitzada i sigui crítica amb les institucions i amb el món que ens ha tocat viure a dia d'avui.